Partit brillant del Reus Deportiu, els roig i negres han dominat des del principi fins al final el Voltregà. A minut 11, Joan Salvat ha aprofitat una assistència d'Àlex Rodríguez per inaugurar el marcador. Poc després, Marín ha gastat una bola dins l'àrea visitant per ampliar l'electrònic. Al 15, el capità reusenc ha signat el 3-0 i a falta d'un minut pel descans, Àlex Rodríguez ha transformat un penal per deixar el marcador amb un contundent 4-0. A la represa, Albert Casanovas ha vist una targeta blava, però Petxi Armengol ha fallat la falta directa davant Càndid Ballart. Els roig-i-negres s'han mantingut molt sòlids en defensa i al minut 38 el domini s'ha fet encara més evident quan Joan Salvat, de jugada individual, ha signat el 5-0 en un contraatac. Àlex Rodríguez, del 41, ha anotat el 6-0 amb un potent xut i en el tram final del partit Raúl Marín, de falta directa, i Joan Salvat han acabat signant el 8-0 definitiu. Molt satisfet de l'equip, penso que dissabte vam jugar un gran partit, però avui no hem tornat a jugar un altre gran partit amb 3 dies de diferència, i això és el que em fa sentir molt orgullós, no? Tancar 0 és un mèrit brutal de tot el col·lectiu, un mèrit brutal del Dito. Avui ha tornat a fer una actuació espectacular. El Reus Deportiu se situa a la tercera posició de l'Hockey Lliga amb 36 punts, a 6 del líder, el Liceo. El proper partit del conjunt de Jordi García tindrà lloc el diumenge 21 de gener a la 1 del migdia a la pista del sempre difícil Noia Freixenet.